Bé, bona tarda a tothom. Estem esperant 2 minuts o 3, aviam si ve en Vicent Mitsú. Nosaltres anem a començar ja mentrestant i si ve doncs ja pujarà, d'acord? Bé, en principi us faré una mica d'entrada del que es tracta això. És una mica de debat o taula rodona, o digueu-li com vulgueu, sobre el tancament de la Ràdio Televisió Valenciana. Aleshores, des de l'Associació Cultural La Corretjola de Nules, pensem i manifestem, i és un dels nostres trets fonamentals, la defensa de la nostra llengua, la cultura i les nostres senyes d'identitat. Un país mancat de tot això, creiem que no és país. I amb el tancament de la Ràdio Televisió Valencianes hem perdut una de les ferramentes fonamentals a la promoció i normalització del valencià. Per això, que després del tancament de la nostra Ràdio Televisió Pública, hem cregut necessari encetar un seguit d'accions envers aquesta promoció i normalització. I la primera d'elles és aquest col·loqui amb persones directament afectades per al tancament de Ràdio Televisió Valenciana i les indirectament afectades, que som tots nosaltres. Per aquesta ocasió comptem a la nostra taula amb la presència de la senyora Lola Oliver i el senyor Carles González, que són extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana, el senyor Fernando Navarro, que és estudiant de periodisme de la Universitat de Castelló i del sindicat Contracorrent, el senyor Òscar Langa, d'Intersindical Valenciana, el senyor Alfons Pérez, el Blu, músic i cantant del nostre poble, i el senyor Jordi Ballester, actor de teatre i televisió també del nostre poble. Volem agrair també la presència a la sala dels representants polítics de la nostra localitat que han volgut afegir-se a aquest acte. Vull deixar clar que totes les forces polítiques del nostre poble han estat convidades i evidentment són aquí els que així ho han cregut oportú. Per al PSPB hi ha el senyor Vicent Rosselló, per Esquerra Unida hi ha el senyor Sixto Salvador, el senyor Vicent Lucas Martínez per IPN, per Compromís el senyor Valerià i per Ciutadans del Centre Democràtic el senyor David Garcia, que tindran un torn d'intervenció, si ho desitgen, abans d'obrir el debat amb el públic i quan hagin parlat totes les persones presents a la taula. I ja un cop fetes aquestes presentacions, anem a posar-nos en marxa amb 3 qüestions que nosaltres posarem damunt de la taula. La primera és quins són els motius que han portat al tancament de la Ràdio Televisió Valenciana, si són purament econòmics o si hi ha alguns transfons més que ningú sap, si es podia haver evitat aquest tancament i de quina manera, i quines són i seran les conseqüències d'aquest tancament sobre la normalització de la nostra llengua i sobre el conjunt del món de l'audiovisual del nostre país. I a partir d'aquí, doncs, qui vulgui començar a parlar de la taula, doncs, endavant, sisplau, quan vulgueu. Podeu començar, Lola, si vols començar tu, doncs comença tu mateix. El primer que voldria dir és que no som extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana perquè, com sabreu, el nostre contracte continua vigent. Per tant... Jo estic de permís retribuït. Jo també estic de permís retribuït. Els 1.700 treballadors de Ràdio Televisió Valenciana estem en casa nostra i fent aquest tipus d'actes en el molt de temps que tenim lliure ara. No sé si ho... Senteu-vos més abans. Pues res, que encara som treballadors de Ràdio Televisió Valenciana perquè estem en permís retribuït i per tant cobrant de Ràdio Televisió Valenciana. S'ha tancat les emissions de la ràdio i de la tele, però continuem sent treballadors. La qual cosa podria enllaçar en la primera pregunta i dir és un motiu econòmic el que motiva el tancament? Possiblement no, perquè si no, no pagarien 5,5 milions d'euros de sou aproximadament al mes que costarà mantindre una ràdio i una televisió tancades. Perfecte. Bien, això és més que un aplauso, ja. Doncs va, som-hi. Algú més, sisplau. Sí, no, a mi me van despatxar en agost, a més perquè en el motiu del meu despido fica que no tinc el títol de periodista, que és mentira, que ne tinc uno maravillós. Entonces, clar, a mi més fort? Perquè estic...
No, aviam, parlem a viva veu, aquests micros són per la càmera. Ah, vale. Se sent a la tele, sí. Però és que m'he cohibit molt. No, així no t'ho prohibirà. Estic nerviós davant la càmera. Bueno, pues resulta que jo estava convençut, però convençudíssim, que això era una partida d'ajedrez, d'escacs. Dic, este home és un òrdago a la gran que ha fet i en realitat no va tancar. O sigui, jo hasta el dimarts abans, pues com que jo era un observador, un casco azul de la ONU allí, no? I jo dic, este home no va tancar, és una partida, perquè el moviment era... Este home, els sindicats li havien presentat sense desgastar-se ni un segon en una taula de negociació on se lluita per una hora extra, per plusos, per res, els sindicats havien fet el treball brut i li havien proposat a este senyor un pla que ni més ni menys era el que ell havia dit que anava a gastar-se en la tele més tots els programes que anaven a externalitzar. Però en una salvetat, els programes que vostè va externalitzar els farem la gent de la casa. En 24 anys de tele, alguna cosa s'haurem de fer programes de tele. No li costava ni un euro més. Ni un euro més. Els sindicats havien fet un esforç brutal. 45 dies de permís sense treballar. No se cobren extras, no se cobren plusos. I així una llarga llista. Jo dic, este home ha fet una jugada maestra. Això és una partida de pòquer i ell ha fet un farol. Ha fet un farol i va dir que sí i damunt passarà políticament com un estadista. Dirà, es de sabio rectificar. Hemos vuelto atrás porque yo dije es innegociable, señores, porque ahí hablan castellano. Yo dije es innegociable, es irreversible, pero la tele que yo les dije, esta tele que ustedes me presentan, la compro, la quiero. Y damunt la gent li diu, olé, eres un gran polític. Jo pensava hasta l'últim moment això. No me passava per cap la barbaritat que ha fet. I vosaltres fixeu-vos, barbaritat és una paraula que mos ve clavar, perquè els bàrbars se carreguen la cultura de Roma, però vamos, sense escrúpols, passen per damunt de tot i se fan la mà. Entonces, claro, este despropòsit tan gran, vull dir, era impensable. És impensable perquè políticament, senyor, vostè, a veure, de repente som Amèriques Cap i la F1 i nosaltres som una autonomia de Champions. De Champions no, per damunt de la Champions, estratosfèrica. Estàvem per dalt de tot. No mos tossia ningú. I ara admeten esta operació que som l'única comunitat autònoma en una llengua pròpia que no té tele. Està admitint que vostè és de quinta divisió, no, regional cap a baix, en el respecte que me mereixen els equipos de regional, que tenim alguno. En tot el respecte que me mereixen. Home, això no pot ser, vostè no està bé. Això és un d'eficaci enorme. I diria la pregunta, era evitable? Perfectament evitable. Perfectament evitable. El perill de tot això és que els analistes més sesudos no poden adivinar quina és la raó política del trasfons. Què n'hi ha darrere d'això? I jo pense, voldrà ser la nova Esperanza Aguirre del Mediterrani? Voldrà passar com un polític liberal per entrar per la porta d'Alcalá i l'aplaudisquen, Pedro J i sus amigos? Serà això? Perquè no, vull dir, no... Això ni el tarot pot adivinar a què se deu este moviment polític, perquè és un suïcidi en un partit que és de la Comunitat Valenciana que se carregui una tele pròpia, és una barbaritat supina. I després l'última pregunta, que era sobre el futur de l'audiovisual, pues el futur de l'audiovisual és un desert. És un desert. No un pàramo, que encara n'hi ha alguna cosa, no. És un desert. I, bueno, no sé què ens ha carregat. La tele s'ha carregat totes les indústries auxiliars que viuen per la tele, que viuen de la tele. Els senyors que fan les sèries. Una sèrie amb tot l'aparell que du d'això darrere, els guionistes, tot. El senyor que fa l'anunci de l'arròs al forn.
el de Daxa també s'ha de carregar, perquè això és una empresa valenciana que fa anunci. Els publicistes que han pensat l'anunci, per que isca el tio Fredo cantant, també s'ha carregat. Vull dir, és que la llista de damnificats, on anem a 4.000 persones. Però sobretot què significa això? Vull dir, carregar-se una indústria, què significa? Doncs significa que ells ens diuen que sí que n'hi ha una raó econòmica, que és un forat inassumible de 1.300 milions d'euros i unes despeses en sous que no poden assumir i que, en canvi, si la tanquen, poden construir hospitals i escoles. Ja t'ho explicarem des d'aquí. És això absolutament demagògic. El meu fill, per exemple, va a una escola de barracons, com molts altres xiquets, en tota la comunitat valenciana. Però sobretot, i el més important, és que en una societat evolucionar, com hauria de ser la nostra o com és la nostra, no s'ha de donar a triar entre educació i salut i televisió. Per tant, cultura. Eixa fase nosaltres fa molts anys que l'han superat. Això no és Àfrica. Així no ve Madonna a obrir-nos una escola. Està entre les seues obligacions i està en el nostre estatut d'autonomia perfectament reconegut. Vull dir, no estem en el tercer món per haver de triar entre el que és la cultura, la nostra cultura, i la resta de les coses bàsiques. El que s'ha de gestionar tot correctament, i aquesta és la seva feina, i és la feina que no han fet. I ells han utilitzat la televisió per a pagar aquests grans fastos i en compte de posar-lo en el pressupost de la Generalitat, això anava a càrrec de Canal 9. I així s'ha generat aquest forat, perquè cap dels treballadors tenim 1 milió d'euros cada un en sa casa, perquè més o menys aquesta seria la proporció del forat. Ojalá. Ojalá. Bueno, habla tú.